Hola, em dic Basil i estic aquí per ensenyar-vos un tutorial sobre com fer un correu electrònic. I en aquest cas ho farem en el Gmail, que és més fàcil. Primer de tot aneu al Google i poseu Gmail. El primer enllaç que us surt heu de pitjar i aquí poseu crear una cuenta. Fiqueu el nom i el cognom o us l'inventeu una mica. Jo me l'inventaré. Lotes. Aquí el vostre nom d'usuari. Palotes. I aquí us pot sortir que poder ja l'han fet alguna altra persona i us posarà que en feu un altre. Aquí heu de posar 8 dígits com a mínim i una combinació de lletres i números i símbols. I la confirmació de la contrasenya. I siguiente, quan ja ho hagueu ficat. En aquest cas també m'ha sortit que ja l'han posat. O sigui que n'hauré de posar un d'aquests, per exemple, o ficar-ne un altre. Jo, per exemple, ficaré aquest, que m'agrada. Això ara heu de ficar el vostre número de telèfon i després us ficarà que poseu el codi que us han enviat en el vostre mòbil. Jo ara ho tallaré i ara ens veiem. Hola, estem aquí un altre cop. Jo hi he posat el meu telèfon i després us enviaven al vostre mòbil us enviaven com un missatge que us posava el codi que havíeu de ficar. Ara haureu de posar el vostre dia de naixement o si no us l'inventeu, jo en aquest cas me l'inventaré. 13 de febrer, de gener i del 2000, que això és mentida. I aquí poseu el vostre sexe. Mujer, hombre, prefiero no decirlo o otro. Jo posaré prefiero no decirlo. I siguiente. Això ja m'ho he llegit abans. Això ho haureu de llegir perquè a sota us fica si accepteu les condicions del servicio Google. Y acepto que se lleve a cabo el tratamiento de mis datos como se describe anteriormente y explica con mayor detalle en la política de privacidad. Y acepto i crear cuenta. I això diu que confirmar per confirmar si vols fer la cuenta i si la voleu fer, confirmar. S'està carregant. Ja ens està entrant i aquí us posa que et donen la benvinguda i fins aquí el vídeo tutorial. I aquí he de posar accepta la vista. I aquí fins aquí us posa com
saber com funciona i adeu.